Dues persones morien aquest dilluns amb pocs minuts de diferència en dos accidents de trànsit diferents a la comarca d'Osona. El primer passava pocs minuts abans de les 5 de la tarda a la C-17 a les Masies de Voltregà i el segon poc després a la C-37 a Torelló. El primer accident tenia lloc al punt quilomètric 72 de la C-17, quan una furgoneta i un turisme xocaven frontalment per causes que encara s'estan investigant, segons ha informat el Servei Català de Trànsit. El conductor del turisme moria i el conductor de la furgoneta en sortia ferit greu i era traslladat a l'Hospital Parc Taulí. L'accident obligava a tallar la via en sentit Barcelona i a fer desviaments per la sortida 72. Fins al lloc dels fets s'hi desplaçaven quatre patrulles dels Mossos d'Esquadra, dues dotacions dels bombers de la Generalitat i dues ambulàncies del sistema d'emergències mèdiques. 6 minuts més tard, els Mossos obtenien l'avís d'un altre accident mortal a la comarca d'Osona. En aquest cas, el punt quilomètric 152 de la C-37, a l'altura de Torelló, quan dos turismes xocaven per causes que encara no se saben. A conseqüència del xoc, moria el conductor d'un dels vehicles i l'altre en sortia ferit menys greu i era traslladat a l'Hospital de Vic. El sinistre obligava a tallar la via en els dos sentits de la marxa. En aquest cas, es desplaçaven fins al lloc dels fets quatre patrulles dels Mossos d'Esquadra, una dotació dels bombers, un helicòpter medicalitzat i una ambulància del SEM. Amb aquestes dues víctimes, ja són 75 les persones que han mort en accident de trànsit aquest any a Catalunya.